Hola a tothom! Avui us porto un vídeo molt especial sobre com podem transformar els reptes en oportunitats. El TDAH no és ciència-ficció, és la realitat de molts estudiants. Basat en les recerques del Dr. Thomas E. Brown, Yale Clinic, i junts descobrirem com convertir-lo en una aventura extraordinària. El nostre protagonista, l'Adrià, lluita cada dia amb un cervell que sembla un router sobrecarregat. L'Adrià intenta seguir una classe d'història, però les seves lents neurals mostren pop-ups de xat i simulacions del seu gos. Els colors es desenfoquen. Rep tots els senyals, però mai els que necessita en aquell moment. No és culpa seva, és simplement com funciona el seu sistema operatiu cerebral. Segons el Dr. Brown, és un dèficit de funcions executives, el sistema operatiu del cervell, que afecta l'organització i la memòria. I això és científicament cert. Però aquí és on comença la màgia. El doctor Synapse li mostra que el seu cervell no està trencat. Ara bé, li caldria una actualització en les seves estratègies. Com diu el doctor Thomas Brown, no és qüestió de disciplina, sinó d'aprendre a gestionar els recursos que tenim. QR Code Mini amb animació de pulsacions que et porten a tasques pensades per a tu. Escaneja per veure l'exemple. Descobrim eines pràctiques que funcionen. Dividir les tasques en petites missions. Crear espais lliures de distraccions. I aprofitar la hiperfocalització en allò que ens apassiona. L'Adrià prova 3 estratègies amb el seu traje NeuroIgnite. Cada acció inclou un call-out amb icona de QR. La tecnologia del futur és interessant. Ara bé, aquestes estratègies ja existeixen i són efectives. L'Adrià troba estratègies definides i troba que comptant li funcionen. Ajudar a casa li serveix per a dividir tasques en petites missions. L'app Forest, gratuïta, converteix blocs de 25 minuts en un joc. Si sorts de la tasca, l'arbre virtual mor. Funciona per a un de cada 3 alumnes. El carnet de suport neurodivergent connecta professors, famílies i alumnes. El 70% dels alumnes milloren amb suport extern. Brown 2013. Professors, família i amics fan part d'aquesta xarxa de suport que fa possible el reeixir. Com diu la nostra professora, no es tracta de canviar el cervell, sinó d'adaptar l'entorn. El TDAH no desapareixerà, però podem aprendre a navegar-lo. Amb les eines adequades i el suport necessari, cada estudiant pot brillar a la seva manera. Si rebem comprensió, no sempre necessitem hologrames o tecnologia avançada. I tens present. El sistema ha de canviar, no tu. Si t'ha agradat aquest contingut, no dubtis en subscriure't al canal i compartir-lo amb qui creguis que li pot ser útil. Junts construïm una educació més inclusiva i efectiva. Gràcies per ser aquí. Per més recursos, consulta el web camins.filifoc.cat en educació més inclusiva i efectiva. Gràcies per ser aquí. Per més recursos, consulta el web camins.filifoc.cat. Ens veiem al pròxim vídeo.